Bona tarda, torno aquí a YouTube amb un blog literari, amb un blog llegint. Vull visitar una creadora que a mi m'encanta, que és la Kirina Brauer. M'encanten els seus vídeos, vaig veure aquest i em va apassionar. Seguiu-la i mireu-la perquè és perfecta. I he pensat que jo també us volia ensenyar el meu procés llegint un llibre, de principi a fi. És una cosa que no he fet mai i que trobo molt interessant. Que passeu amb mi com tots els processos de llegir un llibre, el començament, les opinions que vaig tenint, si m'està agradant, si no, en quins moments llegeixo. Em sembla superinteressant, a mi m'encanta, em sembla una forma molt guai de romantitzar la lectura, el qual està molt guai en la meva opinió. Així que us vinc a dir quin llibre he triat per fer aquest blog de lectura. L'afortunat ha sigut Glyph de Ali Smith, publicat per Raig Verd, amb aquesta edició perfecta, que a mi m'encanta. El trobo molt guai. És una distopia que a mi m'encanten les distopies, pràcticament són el meu gènere preferit, o sigui, les engoleixo. Vaig llegir de què anava el llibre i vaig dir, és perfecte per aquest blog. I a més, una cosa que m'agrada molt és que ve amb tot de cosetes com de merchandising que a mi m'encanta. Primer tenim aquest punt de llibre que posa Nou món valent, sóc una persona obsoleta, romàntica, és un començament, posaré un peu darrere l'altre, que deu ser una frase del llibre, m'imagino. També tenim aquest, que m'encanta. Se t'ha declarat persona no verificada. Dirigeix-te amb la màxima diligència a l'agència de reeducació de la teva zona. Seguim amb aquest, moníssim. El tirà és un tirà, però això vol dir que ara intentarà destruir-ho tot? L'aigua, l'aire, l'univers? Potser ho intentarà. Per què no? És boig, és un tirà. Es pensa que és tot poderós, però ja veieu quin és el poder de veritat. El seu oponent és per tot. El seu oponent és tot. En tenim un altre. Què és el buit? Els buits és on aprens què fa el poder i què vol dir la paraula buidor. L'últim. Veus el que una simple línia, una marca visible de la màxima simplicitat i economia pot fer a un poble? M'encanta, crec que m'encantarà. Tinc moltes ganes de fer aquest blog, de compartir sensacions. No m'enrotllo més i som-hi. Vinc a fer una mica d'actualització de per on vaig. Actualment estic per la pàgina 54 i m'està agradant molt. El que passa que hi ha coses que no estic entenent perquè al final és una distopia i és un món on hi ha unes normes i unes regles que el lector no coneix, perquè al final les distopies són això, no? Un món distòpic on hi ha unes normes noves, hi ha una societat nova que es regeix per diverses regles que el lector no coneix i que ha d'anar descobrint al llarg del llibre. Jo estic en el procés d'anar descobrint perquè ara sincerament no m'entero de la missa a la meitat. M'està agradant molt per això i he arribat al punt també en què he entès la portada. He entès perquè hi ha un cavall i una línia vermella. I no sé, m'està agradant molt. d'Ali Smith només he llegit Noia troba noi i em va agradar. Molta gent em deia és horrible i a mi em va agradar, no sé, em va semblar molt xulo. Vaig per aquí de moment, així que no tinc molt més a dir. Hi ha algunes frases que m'han agradat molt, que tinc ganes de subratllar i posar pòsits perquè m'han semblat molt interessants i ja està, és que no tinc molt més a dir. Seguim llegint i seguim comentant. Vinc a fer una petita actualització de la meva lectura. Porto una mica més de la meitat i m'està agradant molt. Ara és quan estic començant a connectar realment perquè estic entenent aquest món distòpic que s'ha construït i estic començant a entendre les normes, d'on venen els protagonistes i no sé, estic començant com a empatitzar amb ells realment i a voler saber com continuar. Ara estic molt enganxada, no estic tenint pràcticament temps de llegir-lo quan em fa molta ràbia perquè és el punt en què més enganxada estic i és quan voldria seguir llegint, però és que la vida de vegades no permet llegir quan a una li ve de gust i a més ara hauré de començar un altre llibre perquè l'he de llegir per una cosa que tinc, per una feina i l'he de llegir ja, però com que és assaig bé perquè no m'agrada barrejar llibres, no sé si us passa a vosaltres, perquè sento que se'm barregen les històries, però si és assaig i novel·la, crec que no passarà res perquè no té res a veure. Ara vaig per la pàgina 140 i m'està agradant molt, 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 molt. El que passa que tampoc queda molt de llibre, llavors tinc com molta curiositat per saber com continuarà perquè s'estan obrint com moltes portes i s'estan obrint molts temes, però no sé ben bé com seguirà això. De moment dir-vos que m'està agradant molt. Jo m'esperava una cosa diferent, però crec que ha superat una mica les meves expectatives, el qual està molt guai. Així que seguiré llegint i us aniré dient. Tinc l'altre llibre que és aquest, El millor dels mons impossibles, un viatge al multivers del reality shifting de Gabriel Ventura, publicat per Anagrama. L'he de llegir per feina, però la veritat que m'interessa molt el tema, té molt bona pinta, ve amb aquest punt del llibre boníssim. I res, doncs no sé, moltes ganes de llegir-lo i molt contenta. Parla del reality shifting, que és aquest fenomen que es va com popularitzar a TikTok durant la pandèmia o així, de persones que deien que feien reality shifting, canviar com de pla astral, o era una cosa molt forta que va passar i m'interessa molt l'explicar.
ja me l'he acabat. Doncs ja me'ls he acabat, els dos. Me'ls vaig acabar el mateix dia, farà 2 dies, el diumenge. Sí, diumenge a la nit me'ls vaig acabar els dos i, no sé, m'han agradat molt. Publicaré una ressenya més extensa a les meves xarxes, Instagram i TikTok, però vull deixar una mica les meves sensacions per aquí. Glyph m'ha agradat molt, m'ha començat a agradar més de la meitat al final. És a dir, al principi està molt guai, però està com contextualitzant i com la part més que enganxa, diguéssim, és al final. Igualment m'ha agradat molt, és un final obert, és un final ple d'esperança, el qual m'ha agradat, i m'ha semblat molt interessant aquest llibre. Parla de com les xarxes, el món digital, serveixen per controlar-nos i com, bàsicament, estem exposant les nostres dades. Moltes empreses tenen molta informació sobre nosaltres i això interessa al poder perquè així ens tenen controladets. Per mi és una distopia que se relaciona moltíssim amb l'actualitat i l'he gaudit moltíssim. I pel que fa al millor dels mons impossibles, un viatge al multivers del reality shifting del Gabriel Ventura, també m'ha agradat molt, és molt diferent, tot i que al final els dos tenen un punt en comú, i és que els dos parlen de com socialment ara estem vivint a través de pantalles, i és que és veritat, ara mateix la nostra realitat es veu a través d'una pantalla, sobretot la de les persones joves, generació Z i cap a baix, es veu a través d'una pantalla, això és totalment cert, i m'ha agradat molt aquesta reflexió que uneix els dos llibres. Aquest llibre és un assaig sobre el reality shifting i a mi em va apassionar aquest fenomen. Jo vaig mirar molts vídeos en el seu moment i ara, mentre me'l llegia, n'he mirat molts més i em segueix fascinant, perquè em fascina com la ment pot crear imatges tan vívides. I m'encanta perquè al final aquest llibre ens explica aquest fenomen, però també ens parla una mica de les causes, del desencant polític i social que tenim moltes persones joves. Només tenim misèria al nostre voltant, no veiem possibilitats de futur, un futur esperançador, i moltes persones s'acullen a viatjar a altres realitats per fugir del seu present. I m'ha semblat com molt interessant aquest anàlisi polític i social de l'actualitat. El recomano molt si us interessa el tema i també en general perquè és molt guai, és supercurtet això, ràpid ho teniu, però és veritat que parla de física quàntica i jo no faig física des de tercer d'ESO, crec, així que m'ha costat aquella part perquè és més densa, has de llegir més profundament, però en general prou bé, m'ha agradat. Així que fins aquí el vlog de les meves dues lectures, espero que us hagi agradat, crec que és un vídeo que mai havia fet, em sembla molt interessant fer vídeos així, m'encantaria saber si us ha agradat, si voleu més vídeos així, si no us ha interessat gens, i si em deixeu pels comentaris què us ha semblat, em fareu la persona més feliç del món. Així que un cop més, moltíssimes gràcies per veure'm i ens veiem molt aviat.